Hola, l'objectiu d'aquest tutorial és explicar-vos el funcionament del programari d'horaris. La recomanació de l'escola és que matriculeu totes les assignatures en un mateix grup. Amb aquesta finalitat teniu l'opció subgrup. Primer haureu de seleccionar la vostra titulació. Al final de la pantalla indicareu la franja horària i accepteu. Si pulseu a horaris de tots els grups, sortirà un PDF que, canviant de pàgina, us ensenyarà tots els grups creats. Compte, això no vol dir que tots els trobeu disponibles al dia de matrícula. Per tant, escolliu més d'un grup que s'ajusti a les vostres necessitats i així facilitar-vos la matrícula. Però si heu de matricular assignatures de cursos diferents o cap grup s'ajusta a les vostres necessitats, necessitareu utilitzar l'opció de simulació d'horaris per a estudiants, que a continuació us expliquem com funciona. Benvinguts al tutorial de l'aplicatiu d'horaris. Per començar, has de prémer amb el cursor sobre simulació d'horaris pels estudiants i escollir la teva titulació al desplegable. També has d'indicar si els grups que vols veure són els de matí i tarda o només una de les franges, vàlides. Ara pots escollir les assignatures que vols veure a l'horari. Amb la tecla majúscules pots escollir assignatures seguides i amb la tecla control pots escollir-ne de no seguides. Prem sobre mostrar grups. A cada assignatura seleccionada pots escollir el grup. Si ets en matrícula, recorda escollir els grups amb places disponibles. Són els que t'ofereix l'aplicatiu de matrícula a la part inferior de pantalla. Amb tots els grups ja seleccionats, has de prémer sobre veure horaris de classe i es generarà un PDF. El PDF t'ofereix l'horari setmanal. Si veus quadres en gris, és un solapament d'assignatures. Si coincideixen les setmanes de les dues assignatures o bé no hi posa número, has de canviar de grup alguna assignatura. Torna enrere i canvia el grup, generant de nou l'horari. El teu horari vàlid serà aquell on no hi trobis cap solapament. Tots els quadres han de sortir en blanc. Ja pots continuar la teva matrícula utilitzant aquests grups. Moltes gràcies i esperem que aquest tutorial us hagi ajudat.